Esteu escoltant Catalunya Religió. Som dijous 22 de febrer de 2024 i esteu escoltant la rebotiga de Catalunya Religió. Sabeu que és aquest espai en què la redacció ens reunim per parlar dels temes d'actualitat una mica i fer aquesta rebotiga, per això aquest nom. Parlem d'allò que no hem pogut acabar de publicar perquè el nostre mitjà digital doncs, té certes limitacions i és quan volem compartir una mica amb els lectors i amb els oients a través d'aquesta rebotiga que fem en podcast. Saludem en Jordi Llisterri, Roger Vilaclara, com esteu? Avui ja comença a ser habitual haver de destacar un dels temes obituaris del nostre portal, però aquesta vegada és un obituari que ens agafa una mica lluny, però que jo crec que en contingut de vida ens hauria d'agafar de ben a prop, i ara m'entendreu. Parlo de l'article que l'Antoni Batista, que el periodista reconegut aquí a Catalunya, ens va publicar a Catalunya Religió el diumenge, és el tema del dia, i és l'obituari que li va dedicar a Monsenyor Uriarte, Juan María Uriarte, aquest bisbe emèrit basc que va morir el 17 de febrer a l'edat dels 90 anys, però que també doncs, anàvem seguint el seu itinerari una mica a través de l'ictus que li havia donat uns dies abans. Aquest obituari jo crec que retrata molt bé una figura cabdal de l'Església espanyola dels darrers anys i sobretot una part que potser les noves generacions hauríem, i m'incloc, hauríem de recordar sovint, i és el paper fonamental que ha tingut l'Església en diverses causes, però sobretot en una també molt, molt important, que és la construcció de pau a l'estat espanyol. I parlo de la fi de la banda terrorista ETA, però també en altres moments, com hem pogut llegir en aquest article. Jordi, ens has d'il·luminar una mica amb aquesta figura, perquè els que acabem d'arribar, com qui diu, en aquest periodisme religiós, sí que sentim aquest nom i ens ressona com a nom cabdal de l'Església Basca, però quan hem vist l'article de l'Antoni Batista te n'adones que hauria de ser, com ell deia al final, no? una figura de l'Església Universal. Clar, em demanes una cosa impossible, és a dir, il·luminar després d'haver parlat amb l'Antoni Batista ja no, ell ja sentencia, no. A veure, l'Antoni Batista és segurament, bueno, pràcticament segur és el català que coneix millor tot el que ha sigut el conflicte basc, i en concret i en particular dintre de tota la gent que coneix el conflicte basc és segurament la persona que coneix més el paper i la rellevància que ha tingut l'Església en tot això. I també ell mirant-s'ho des d'un coneixement profund tant del món del País Basc com des del món de l'Església. Per tant, no acaba... Tot el que puguem dir aquí és dir, llegeu-vos l'article d'Antoni Batista si no ho heu fet. És veritat que l'Uriarte té també una singularitat que en uns anys on l'episcopat espanyol estava molt virat cap a un espanyolisme més ranci, ara no entraré a veure si avui ho està més o menys, però és veritat. Això serà un altre podcast. Sí, serà un altre podcast. No, però és veritat que hi havia hagut moments on ha sigut en aquest tema ha sigut molt més dur i molt més beligerant. Estem parlant d'altres presidents de conferències episcopals amb declaracions que ara ens posarien els pèls de punta, no? Doncs en aquell moment, clar, Uriarte era pràcticament l'excepció. Uriarte Setién, en aquell... Curiosament va coincidir un moment on l'episcopat espanyol estava molt enrocat, mai més ben dit, fent referència al cardenal Rouco, i molt endurit en aquest tema, i van sortir documents que avui ens farien... Bueno, que en aquell moment ja ens feien caure la cara de vergonya pel seu contingut i tendència absolutament polititzada, i en aquell moment, en canvi, els bisbes del País Basc eren una excepció.
I també, clar, llavors, jo entenc que Uriarte per nosaltres és important, més enllà per tot el que explica Antoni Batista respecte al tema basc, és que, en certa manera, doncs, també aquest perfil d'episcopal doncs, també ajudava a una comprensió del que representava el perfil propi de l'Església de Catalunya, perquè ells també o sigui, ja sabem que, i ara vaig a un comentari molt polític, però que el tema del polític català i el tema polític basc tenen punts de coincidència, però són dos processos o dues situacions totalment paral·leles. I, per tant, a nivell eclesial també passava així. Ara, òbviament, quan hi havia un tema que afectava l'Església catalana, un tema de l'Església basca, doncs els punts de trobada, i més quan hi havia bisbes com Uriarte, doncs eren molt importants. I l'última cosa, que Uriarte és el típic bisbe que, encara que als 75 anys doncs, es jubilen i en teoria doncs, es passen retirats on han menjat els coloms a una residència de capellans, doncs durant tot el seu període com a bisbe emèrit ha treballat molt i ha marcat molt i era una veu autoritzada i és d'aquestes persones que tampoc veiem, diguem, públicament a molts llocs, però que són els que realment fan les coses que es flueixin, funcionin i, en aquest cas, que contribuïa a solucionar-les i no a complicar-les. Aquí anava, no? Quan apuntaves que era una figura que també ens pot parlar també pel paral·lelisme, no? Jo penso de la idiosincràsia catalana i també basca, no? Aquest paral·lelisme que socialment i culturalment sempre han anat una mica de la mà, però també perquè De la se'ns mà, planteja... però per via, Però els vies camins són molt diferents, diferents, eh? No. sí, efectivament. Però vull dir que sí, són aquests punts en algun moment de confrontació amb una certa línia, no? Que ja coneixem tots. Però sobretot ho remarcava perquè també en redacció ens vam plantejar la necessitat de parlar d'una persona que no era catalana. És a dir, és veritat que no és habitual per part nostra que fem articles obituaris de bisbes que no són catalans o que no hagin passat per Catalunya per una qüestió editorial, no? I una qüestió de geografia Bueno, nostra pròpia. no és supremacisme, No, home, no. No, bueno, eh? deixem-ho clar. Però també perquè penso que és una figura que els que no hem pogut conèixer la part activa, no, i la vida activa d'un bisbe com Juan María Uriarte, quan llegeixes l'article esplèndid de l'Antoni Batista, te n'adones d'aquest punt en comú que ens hauria de parlar avui. Per això insistia en la possibilitat de que tothom pugui rellegir aquest article i agafi aquests punts importants, més enllà de la figura. Jo crec que quan acabes llegint l'obituari que ha fet l'Antoni Batista, te n'adones que el bisbe emèrit era un constructor i artesà de pau. I quan dic artesà, és una persona que pren temps, no? I ell remarcava aquesta faceta de psicòleg professional que ell era també. I imagines la situació tan difícil que era, bueno, reconstruir una pau social i cultural com en la societat basca, però també en altres moments, suposo, que va viure. I em quedo només amb una frase, permeteu-me, que diu que ell era un bisbe que entenia la pau com a una acció propositiva i no una acció passiva de no violència, que és veritat que sovint entenem la pau com una passivitat i de no d'atac, però no, la pau també pot ser propositiva. Jo crec que en l'article queda clar com proposava i com era, no? I sobretot una part que m'ha semblat molt interessant, que és la vida oculta, que aquest concepte és molt graciós en les figures públiques com els bisbes, la vida oculta que no transcendeix però que de vegades et fa tenir coherència i tarannà de vida, no? Trobo que potser amb el bisbe emèrit era un clar exemple. Jo també estic segur que devia ser una persona que deuria patir molt. En silenci, saps? Sí, perquè al final moltes vegades perquè les coses passin o els problemes es solucionin també has de callar moltes coses. O moltes vegades has d'estar en una situació també de molta solitud, no? I crec que estic molt convençut que en molts moments de la seva vida li deuria passar això. Doncs des d'aquí el nostre record en forma d'obituari també doncs d'aquesta part del podcast que li hem volgut dedicar al bisbe emèrit que ens ha deixat, en Juan María Uriarte, i passem, si voleu, a temes més alegres, potser més de la vida activa, de l'actualitat.
Aquesta sí que és actualitat plena perquè ahir dimecres es va gravar en directe un altre podcast que tenim nosaltres a Catalunya Religió. Aquesta vegada és de l'hospital, bueno, surt de l'epicentre de l'Hospital de Campanya, de l'Hospital de Santa Anna, a través del diàleg que fan setmanalment en Xavier Morlans i en Gabriel Jaraba. I crec que tu, Jordi, en representació de tota la redacció de Catalunya Religió, t'hi vas fer present. Mira, i us ho veu perdre els que no hi veu anar. Sí. Això també us ho diré. No, recordem que aquest podcast és que ara per celebrar el capítol número 30, l'episodi número 30, doncs ahir vam fer la gravació del podcast en públic i que és una idea i una iniciativa del Xavier Morvans, que conegut capellà i músic que tots coneixeu, i del Gabriel Jaraba, que potser per alguns entorns és menys conegut, però és un periodista important, sobretot en el món televisiu, va tenir responsabilitats i un paper clau a TV3, i també una mica, i ara vaig al que va passar ahir, també una mica seixanteros o setanteros. O sigui, i amb... Cadascú té el seu públic, també, eh? Això és molt difícil. No, i que hi ha molts referents, que ara que tenim el Roger aquí, dirà, però això de què va, no? Per exemple, vam fer una cosa bonica que amb l'Olaf Sabater, que és també un col·laborador artístic habitual amb el Xavier Morvans, doncs va, tant al principi com al final, doncs va intervenir en la part musical i ho iniciava a fer un medley, una barreja de tot de cançons que estic segur que jo es vaig identificar al 100%, la Glòria es quedaria als 70-60 i el Roger ni sonarien dos o tres i encara perquè he No, anat en no, un no, no, esplai, no. perquè si no, no sabria. Però vull dir, que quedi clar, no era Taylor Swift, no hi havia No, cançons. No no, ni les vas, potser no Madonna. les vas identificar tampoc, Lo Jordi, tu. més modern eren els Beatles. Sí, tenen influències, quizás. Això sí. No, i ells mateixos doncs, van tenir aquesta iniciativa de dir, escolta, doncs, jo, mira, quan va arribar el Gabriel, que ens vam parlar una estona, li vaig dir, dic, tots els jubilats d'aquest país tinguéssim l'empenta i les idees que teniu vosaltres, em deu com vosaltres, canviem aquest país, perquè són gent això que es posen a qualsevol cosa, qualsevol idea que tenen, l'acaben posant en marxa. Hi ha molta gent doncs, que potser tenim moltes idees, però podem marxar només una ínfima part o moltes no acaben realitzant-se, no? I ells ens van fer això. També ara es van animar i ara aviat en faran també un altre, o sigui que qui s'ho va perdre, doncs també... No, i a més coincideix que ara hi avanço esdeveniment com a primícia, Exclusiva. el Xavier Morvans està a punt de publicar un parell de llibres, o sigui, ja estan fets i ara aviat se'n començarà a fer la difusió importants i això també farà doncs, que se'n parli. Doncs fantàstic, així podem recuperar l'streaming d'aquest podcast en directe d'en Xavier Morlans i Gabriel Jaraba, que el tindrem publicat a la nostra web durant el dia d'avui, i així podrem veure també com va anar aquesta intervenció amb el públic, amb aquestes intervencions musicals que deia en Jordi, i segur que serà un diàleg molt interessant. Si et sembla, Roger, passem una mica als més llegits? Sí, passem als més llegits en primer lloc aquesta setmana i tenim una notícia sobre la trobada dels bisbes catalans a Tiana, en què reflexionaven sobre el sínode. En segon lloc, hi tenim la notícia que una desena d'entitats organitzen un homenatge al caputxí Joan Botam. En tercer lloc, hi tenim un recull de premsa, un article del recull de premsa que parlava d'una metgessa de família lleidatana que s'ha fet religiosa. En quart lloc, hi tenim una notícia o un article sobre la presència de la Mare de Déu de Montserrat al món, concretament aquest cop a Elba, Malta i Còrsega. I en cinquè lloc, hi tenim la notícia que el Papa rebia en audiència la Junta Constructora de la Sagrada Família aquest cap de setmana. Fem un esment a dues de les notícies que ara remarcaves com a més llegides. La primera és aquest article sobre el Montserrat al món, la presència montserratina que hi ha a diferents indrets del món, que és molt més enllà del que ens esperem, a Catalunya, i és gràcies al Manel Manonelles. Ell és patró de la Fundació Catalunya Religió i ens serveix, jo crec que ja fa 7 articles que va fent un seguiment de la presència montserratina, i és un article que nosaltres publiquem en exclusiva en
el format paper, que justament ha arribat ja a les cases en aquest número de febrer que podeu revisar. És un número dedicat al treball en positiu que s'està fent per trencar el silenci dels abusos sexuals, però també de l'abús de poder que es donen en diferents institucions socials, però centrant-nos en l'Església Catòlica, casa nostra, com s'està treballant des de fa molt de temps, a través del Vaticà, amb una entrevista amb l'Andreu Esmol, però també amb tot el treball que han fet els maristes al llarg de 5-6 anys per encetar una institució com Dictia Foundation, que ja vam explicar aquí i que podeu repassar una mica amb aquest paper. I en aquest paper, com deia, doncs hi ha l'exclusiva sempre d'aquest article del Manu Nelles, que és molt interessant perquè ens convida una mica a viatjar en aquests indrets que ens va proposant i, sobretot, ens explica coses que no s'han explicat, i és que l'abadia de Montserrat doncs té més presència a través de la Mare de Déu de Montserrat, d'aquesta presència montserratina, més enllà del que ens podem imaginar. Doncs recupereu tots aquests articles amb el nostre monogràfic de Montserrat al món i passarem a altres temes. Jordi? No, que volia comentar que quan el Manel Manonelles va tenir aquesta idea, i al final vam dir, doncs, escolta, això ho fem amb l'edició paper, que són 5 o 6 números de l'any, ens va dir, diu, clar, diu, amb totes les que hi ha, potser d'aquí 20 anys hauré acabat la sèrie. Sí, que hi ha Mares de Déu de Montserrat pel món per molta estona. I una cosa que també és curiosa de tota aquesta sèrie és que, clar, nosaltres pensem en la Mare de Déu de Montserrat i segurament a totes les parròquies gairebé de Catalunya o llocs, centres d'espiritualitat catòlica a Catalunya, hi ha una imatge de la Moreneta, una reproducció, o fins i tot molta gent a casa, no? Però la iconografia de la Mare de Montserrat al món és molt diversa. Uh-huh. No és la que nosaltres clarament identifiquem, i de fet una de les que ens va explicar quan va enviar la foto vaig pensar s'ha equivocat d'imatge. S'ha equivocat d'imatge. No? És que la iconografia en aquell lloc era molt diferent, no? Uh-huh. Sí, sí, ara recordo amb motiu dels 800 anys de la cofradia de la Mare de Déu de Montserrat com el Pare Maiol també ens explicava això, no? Com la capacitat que ha tingut la cofradia i també com la capacitat d'inculturar la devoció per la Mare de Déu allà on es troba, no? I llavors explicava exemples com, per exemple, a Andalusia o a Sevilla et pots trobar una Mare de Déu absolutament macarena. I llavors sí que pots recordar, però no. Però a Llatinoamèrica doncs, tenen doncs, diferents tipus de Mares de Déu de Montserrat, però que és la mateixa devoció i és la mateixa imatge, i és molt curiós. També al Museu de Montserrat, si no heu visitat mai aquesta exposició de morenetes que tenen diferents, de quadres diversos, doncs és interessantíssim per veure doncs això, la presència montserratina molt més enllà de l'abadia de Montserrat. I un altre dels punts que hauríem de fer, dels més llegits, que és important, és aquesta visita l'audiència privada que va oferir el Papa Francesc a la Junta Constructora de la Sagrada Família, que va ser una audiència privada. Podeu seguir també al nostre portal com va anar, i el vídeo també d'aquesta trobada, i on també s'hi va fer present el rector de la Sagrada Família i altres persones rellevants del temple, no, Jordi? El Fablí, que avui va ensenyar. De fet, tenim una foto, la foto que va posar l'Observatore Romano, el diari oficial del Vaticà, de la visita, era el Fablí ensenyar-li al Papa Francesc una maqueta de la Sagrada Família, que estic segur que és una de les coses que ha fet il·lusió arquitecte-director. Home, doncs sí. 100%. Sempre hem dit, entre bambolines, que si hi ha alguna persona que pot ser el continuador de l'obra d'en Gaudí és en Fablí, també per fesonomia, no? No sé si el Papa Francesc, que havia tingut la imatge d'Antoni Gaudí, doncs és molt curiós com s'hi acaben assemblant un i altre. Des d'aquí, sí. La nostra enhorabona per aquesta audiència. Evidentment, dic que evidentment aquí també hi havia les ganes doncs, de donar una empenta a la possibilitat doncs, que el 2026 el Papa Francesc o el Papa vingués a inaugurar, no sé què seria, consagrar, no perquè ja està consagrada, però bueno, uh-huh. Vingués a visitar-la, no? Sí, a visitar, a beneir la finalització
de la part arquitectònica principal. També hi haurà el centenari La mort. de la mort de Gaudí. Hi ha sobre la taula el tema de la beatificació. Òbviament, amb una audiència d'aquestes ni es parla tot això ni se solucionen aquests temes, però tot ajuda, doncs, Però es a... deuria dir, no? Segur? Bueno, Alguna potser cosa... sí, L'esperem alguna al cosa entre 2025. No, això passadissos. segur. Tothom, bueno, tothom que va al Vaticà i venga aquí, venga allà, i va entrar molt bé, molt bé. Pobre home, si hagués d'anar cada dia, jo crec que el deuen convidar a 50 llocs del planeta diferent. Però bé, Perdona, tot... nosaltres no l'hem convidat mai al nostre podcast de la Rebotiga, potser que ho comencem a moure, eh? En fi, ja deixo Bueno, aquí aquesta broma. no, jo el vaig convidar a Manresa, però no... És veritat, a Manresa, potser hauríem de convidar primer al nostre podcast online. Però deixeu-me també en línia i acabarem aquesta Rebotiga fer un esment a la Sagrada Família també per un altre acte, que és el Cent la Creu, que va tenir lloc el diumenge al vespre i que va poder seguir en Roger, amb la presència del cardenal de Terra Santa, amb Pizzaballa, li diem aquí, però ens pots explicar una mica de què anava tot aquest acte? És veritat que no es feia per primera vegada, és un acte que ja fa anys que organitza la delegació de joves. És un acte que normalment es celebra per pregar per la pau, no? I depèn de l'any, doncs, s'ha dedicat a un territori o a un altre, i aquest any, doncs, es dedicava clarament a Terra Santa, i amb la visita, doncs, això del cardenal Pier Battista Pizzaballa. I bàsicament nosaltres a la web hem recollit La la seva seva homilia. intervenció, diguéssim, sí, la seva homilia. I una mica el que ell destacava en la seva intervenció, doncs, parlava sobretot de l'esperança, no? És a dir, va tenir com una part potser molt crua del que és la realitat del conflicte, no? Però també de la idea de que això ha d'arribar a una solució, no? D'exigir la pau permanent, no? Que és un conflicte que dura molts anys i que en lloc de trobar pagats al conflicte, doncs, trobar la pau permanent, i que també deia, doncs, que això també formava part una mica de la responsabilitat de l'Església, no? Poder trobar aquesta solució permanent, diguéssim, i una mica això. Doncs mireu, hem També, perdó, començat. Sí, digues, bueno, digues. no, perdó, però ara he recordat, no?, que també un tema interessant és que ell parlava una mica de la ferida oberta del conflicte i de la ferida entre les religions, no?, que hi haurà un dia que això tant de bo se solucioni, però que això ha generat una escissió entre jueus, musulmans i cristians, i que s'ha d'estar preparat, i que l'Església també ha de formar part doncs, d'aquest procés, o s'ha d'estar preparat per poder curar aquesta ferida, per dir-ho d'alguna manera, o teixir ponts en aquest territori, diguéssim. Doncs això, jo deia que començàvem la Rebotiga parlant de construcció de pau en un lloc concret, que era el País Basc, i acabem la Rebotiga també amb aquesta demanda de pau que feien des de Terra Santa, des del conflicte d'Israel-Palestina, Bueno, i en els dos i casos protagonitzat per un bisbe. protagonitzat exactament per persones que lideren aquesta Església universal, però en els seus llocs locals, i que són exemple d'això que hauria de ser, no? Tota una construcció de pau que té molta feina darrere, però que ens ha d'esperonar una mica a tots plegats per construir a casa nostra. I perdó, però o sigui, una última cosa, perquè també jo destaco d'aquest acte, que al final s'han fet molts actes amb tema Palestina i Terra Santa, però que al final omplir la Sagrada Família de 2.000 joves, bé, potser els 2.000 no eren joves, no?, però vull Sí, dir, de vegades o això sigui, també aquest passa. és un acte dedicat especialment dedicat especialment als T'entenem, joves, ja m'enteneu, penso que també és important, i que això ho hagi fet l'Església, doncs també és important. t'entenem. Això és com quan es feien els atris dels gentils, aquests espais de trobada entre gent creient i no creient, i hi havia dos no creients i tota la resta de missa. eren convençuts. Bueno, això, però la iniciativa queda i és veritat, és això, eh? Al final són gotes que han de servir per tot això. Les generacions joves són les persones que al final hauran de capitanejar tota aquesta pau mundial i els hi donem molta feina, però també hem d'anar fent seguiment. Doncs dit això, acomiadem aquesta Rebotiga a dir que adéu a en Jordi Llisterri, Roger Vilaclara, Joan Cunyadu, la Glòria Barreter, i ja ens retrobem en una propera Rebotiga. Adéu-siau! A veure. Sí. Catalunya Religió.